Bé, bona tarda. Bé, jo crec que s'ha vist un partit bo, sense dos equips que no jugaven res a la classificació, però que han volgut guanyar. Globalment jo crec que hem estat bé, hem fet un bon partit. Hem tingut ratxes de tot. La primera part molt bona, jo crec, des del punt de vista ofensiu. En el tercer quart hem millorat molt el tema de la defensa, hem recuperat sensacions d'abans del paró. Imposar les coses difícils, ens hem fet força a la nostra zona, hem sigut un equip de fa un mes. Hem patit al final en la seva zona, hem deixat de ficar de 3 i jo crec que globalment hem fet una bona feina. Vull felicitar l'equip pel treball, en concret el partit d'avui, perquè jo crec que també hem tingut premi després de molts finals que ens ha sortit greu i l'equip mereixia també una recompensa. I acabar la victòria a casa davant de la nostra afició i aconseguir la 7a victòria, jo crec que és un bon final per tots, pel club, per l'afició, per l'equip. I veure l'equip alegre, a tothom content, a mi també m'omple molt i gaudir-ho. La pregunta, Salva, evidentment entrar al playoff era un premi molt important, un premi de qualitat, però no sé si també et quedes amb el final del partit, on l'afició s'ha quedat en massa posant-se les veus, aplaudir-vos. Això és un reconeixement a que la gent ha disfrutat i tenint en compte l'objectiu que hi havia a l'estiu, que era sobretot no patir per baixar, no sé si és el que més valores, més enllà d'entrar al playoff. El que valoro és el treball de dia a dia. Avui hi ha un equip que estic content, no avui, doncs quan vam perdre aquells partits i després quan vam entrar per aquella ratxa no molt negativa del paró que es va matar. Nosaltres jo crec que entre els finals que vam perdre abans i que algú podia haver tret i el paró que es va matar a nivell de joc, de competició, en 15 dies aquests 5 partits que no vam perdre tot el que havíem guanyat abans d'això. Que quedàvem molt ben posicionats. Home, jo crec que és del tot meritori acabar, deia al principi d'any, intentar acabar a la part alta de la segona lliga, i això ho hem complert davant la nostra caja sol, segurament, de la nostra lliga, però també hi ha un equip a sota. Amb la qual cosa, cada primer dels 10 últims que no s'han classificat al playoff, jo crec que també té mèrit i l'objectiu més real. Vist el que ha fet l'equip, podria haver fet alguna cosa més, segurament amb una mica més d'algú hauríem fet alguna cosa més, però jo crec que estem al final, quan passen 34 tens el que es mereixes, vull dir que ens ha faltat alguna cosa, doncs has quedat aquí i la temporada ha sigut bona, ens ha faltat alguna cosa rematar a casa per fer alguna cosa més, vull dir que hem fet 9-8 a casa, algun d'aquests que hem perdut i l'equip he disfrutat molt amb l'equip, amb el dia a dia. L'equip també ha treballat molt bé, hem fet un equip aquest any, que és la part més important del bàsquet o de l'esport, però la part nostra més. Vam fer un equip i com a tal hem acabat l'any, hem acabat sent un equip que hem anat de cara sempre, davant dels grans, de la nostra lliga, i hem pogut quasi acabar amb el 50%, que jo crec que és bo. La gent també en veuen moltes jornades, però també reconeix la feina i en aquest cas estic encantat. A veure si això es fa, s'ha d'acabar bé i podem tenir un bon estiu. Enric, Salva, tenint en compte el partit d'avui, que has tingut una setmana per preparar-ho, la setmana passada també una setmana i l'equip va jugar bé tot i perdre, podries dir que l'aturada és el que ha allunyat la penya del playoff? Ho he reiterat molt, no? El més significatiu sí, jo crec que el paró, dient des d'aquella setmana, aquelles 2 setmanes que semblava que anàvem molt bé, però vam perdre el to, la Gran Canària no es va donar, no vam aconseguir a base de només de parlar i preparar partits i enganxar partits al to, i el que s'ha demostrat és que el que sabíem també és que
quan tinguéssim algú per entrenar tornaríem a trobar aquestes sensacions que hem mostrat al tercer quart, per exemple, aquest to quan hem pogut entrenar, no tant per preparar partits. Nosaltres a València, si et dic la veritat, no hem parlat pràcticament zero durant la setmana, zero. Igual el nostre equip jugava al principi, si era igual, era recuperar el nostre equip i recuperar coses que hem fet bones i en aquest aspecte una vegada més s'ha demostrat que entrenant pots aconseguir, quan l'equip està bé, trobar aquestes sensacions com a entrenador de veure l'equip una, amb les virtuts i defectes, però competint en qualsevol equip, no? I això és una part molt important des del punt de vista de l'entrenador. El teu equip va i vol, és una de les coses més destacables, a part que l'equip, el que ha tingut molt bon ambient, és que s'ha aixecat després de cada rotada, que hem tingut 6, 7, però compti, o sigui, entrar al vestidor i tenir que aixecar l'equip, aixecar. Donar ànims d'aquests dies, de dir, home, soy no, moltes pròrrogues, molts partits allà decisius, etc. I el Palmeos i l'equip s'ha aixecat sempre. Això només ho fa un equip que va en bon camí i que juga com a tal. Destacar sobretot la labor dels veterans de l'equip, de mantenir aquesta sensació d'aquest dia a dia també, de treballar dur cada dia i d'assimilar les derrotes. Jo crec que això als jugadors més joves tenen una bona necessària molt, jo crec, que tenim de mirar l'aspecte positiu. Aquestes derrotes, quasi, però no, ens té que motivar per, sobretot els joves, a treballar més i també com a experiència, sens dubte. La situació econòmica del club és la que hi ha, l'any vinent no crec que tinguis el doble de pressupost, però el que sí que has aconseguit, fent la feina ben feta, és que Diego Josep és més car, Joan Jornal és més car, els joves també. Et preocupa el fet que a l'estiu això pugui dificultar la construcció de l'equip? Bueno, perquè serà el moment de celebrar-ho, estar fent dimecres així, en tots i viure el present, entre cometes. I a partir d'aleshores, com es fa sempre, des del l'any passat, seure i parlar de les coses amb calma, tranquil·litat, el club, nosaltres, saber on estem, en què disposem, en qui podem comptar o qui segueix, si l'entrenador segueix, si l'altre segueix, vull dir tot plegat. I jo crec que, pitjor que l'any passat, a finals de juliol, dubto que estiguem. O sigui, a finals de juliol dubto que estiguem pitjor. Altra cosa, després, les decisions que es prenguin, les possibilitats que hi hagi, cap on volem anar, etc. Que això, tenim moltes coses que ho té que prendre moltes decisions i intentaré col·laborar des de la vessant esportiva que pugui. I intentarem ara prendre decisions, sobretot en calma, manicades i intentar mantenir, perquè si m'agradaria mantenir una mica la filosofia que estem tenint i donar continuïtat, si es pot, a aquest tipus de treball, de tipus de jugadors també, de tot, no? La nostra filosofia de joves i jugadors que estiguin involucrats i que tinguin arrelat. Si això es pot fer o no, si ho podem donar l'estiu. Salva, pels oients que estaven escoltant aquestes declaracions de si algun jugador segueix, si l'entrenador segueix, en principi el tema de l'entrenador està confirmat, no?, que segueixes. Bueno, però aquí confirmat, a la vida no hi ha res segur de res. És a dir, que encara que el digui contracte no vol dir que continuï l'any que ve. Vull dir que en el sentit de, jo, a aquella temporada, quan vaig cada any, doncs enxeca la gent i valorem tot i no té que ser mai un lligam i tenim de veure tot el treball cap on va, la filosofia del club, les possibilitats que hi ha i en principi tot va bé. És a dir, que jo per tenir contracte no vull dir que ara tot va a girar en funció de tal, no, això no té que ser ni un lligam ni res. Ara sabem com hem fet sempre i la relació és boníssima amb el club. Ara estem estables, per la part que ens toca a nosaltres. Es viu l'edat i la feina que fa relativa i suposo que tenen el faena allà, no? Però el que ens arriba a nosaltres estem estables, estem treballant bé, a gust i
cobrant i esperem poder tenir continuïtat amb això, amb tot plegat. Gràcies a tots per la temporada i us convidem a que dimecres vinguin al Ram a partir de 8:45 fer el comiat de la temporada de l'afició amb els jugadors. Us esperem a tots. Perfecte. Gràcies a tots.